Les dades de reciclatge de residus segurament milloraran encara més de cara a l'any que ve. I és que des del passat 1 de febrer les deixalleries metropolitanes han incorporat un nou contenidor on llançar un residu difícil de separar, les càpsules de begudes monodosi. Les càpsules barregen un residu plàstic o d'alumini amb la matèria orgànica del marro del cafè. Ara ja es poden dipositar en els punts de recollida selectiva gràcies a l'acord que han signat la multinacional Nestlé i l'àrea metropolitana de Barcelona. El sistema de recollida es farà servir a través de la xarxa metropolitana de deixalleries fixes i mòbils, que compta amb un total de 537 punts de recollida amb contenidors específics diferenciats per recollir les càpsules de plàstic i alumini. Tot plegat ha estat possible gràcies a l'acord signat per l'àrea metropolitana de Barcelona amb l'empresa Nestlé. Hem arribat a un acord amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que inclou al voltant de 34 municipis i uns 550 punts de recollida entre els fixes, els mòbils, les deixalleries i demés, i aquesta trobada ens ha portat a signar un contracte de col·laboració on ells tenen una sèrie de contenidors especials per poder dipositar aquestes càpsules. Nestlé es farà càrrec de la recollida i el reciclatge de les càpsules. L'últim pas de tot el procés és enviar-les a un gestor final, tant pel que fa al plàstic i l'alumini com pel que afecta a la matèria orgànica. En aquest gestor final el que fem és triturar les càpsules i separar la part orgànica de la part del plàstic. La part orgànica s'utilitza com a ingredient en aquesta pròpia planta que es dedica a fer compostatge, substrates, terres vegetals, fins i tot alguna part d'aquest marro podria anar a parar en el sac que comprem en un garden per cultivar el nostre jardí. Des del passat 1 de febrer, que es va fer efectiu l'acord entre Nestlé i l'àrea metropolitana, els consumidors de càpsules monodosi i de cafè disposen de contenidors als punts de recollida selectiva de la seva població. Nosaltres, lògicament, farem una mica de publicitat al respecte, ens dirigirem als nostres consumidors que tenim registrats i els hi explicarem el que pot fer. Però el que hauria de fer és dirigir-se a alguna d'aquestes deixalleries. Igualment, quan té una tele i no sap què fer amb ella, doncs què hauria de fer? Portar-la a la deixalleria. O que diu la tele, doncs unes piles, uns fluorescents. Barcelona i la seva àrea metropolitana és el primer lloc on es fa aquest procés de reciclatge, una experiència que s'exportarà a d'altres ciutats d'Espanya aviat. Penso que l'acord que hem arribat amb l'àrea metropolitana és una bona solució per donar allò que això. Fins al punt que estem tan convençuts que estem començant a treballar amb altres municipis. Lògicament hem començat per als llocs on tenim més consumidors perquè entenem que és el lloc on s'ha de començar. Els propers dies l'empresa instal·larà a les deixalleries contenidors identificats amb la seva marca i la finalitat dels residus.